No creieu que les coses a la vida van molt de pressa i no teniu la sensació que en l'àmbit professional no tant? A Atenció Ciutadana ens volem fixar en aquelles organitzacions que llencen serveis a través de reptes i només després d'això elaboren les dades. També com se solucionen els problemes quotidians, els problemes recurrents i com ens basem en un àmbit personal amb les xarxes de confiança. Des d'Atenció Ciutadana intentem escoltar la ciutadania i percebre'n estats d'ànim i fins i tot emocions. Per això, a nosaltres ens agrada llançar una proposta que apoderi aquesta ciutadania i ho fem en dos sentits. D'una banda, intentem que ells mateixos decideixin les funcionalitats dels serveis que els oferirem i de l'altra, intentem llançar missatges i continguts propositius. Què vol dir propositius? Doncs que a través d'aquests continguts puguin acabar transformant el seu entorn més immediat. Per exemple, llancem informacions sobre els drets de rescabalament que els pertoquen en el cas de retards de vols, en el cas de pèrdues de maletes o fins i tot recursos i estratègies per abaixar els costos de la factura elèctrica a través dels canvis de contractació d'energia. Per això, nosaltres preferim parlar d'una atenció ciutadana compromesa.